Soc la Isabel Zendoya, la conservadora de les col·leccions d'arts gràfics i disseny gràfic, i ens trobem a les reserves del Museu del Disseny, concretament al compacte número 1, que és on guardem aquestes col·leccions. En aquestes dues prestatgeries trobem diferents coses. Tenim temes d'identitat corporativa, de gràfica publicitària. Aquí tenim guardats tots els cartells. Els de gran format els guardem aquí enrotllats en rulos. I l'any 2018 vam iniciar el projecte Pla d'Inventari. És un projecte que el que volia era actualitzar els inventaris de les col·leccions del museu, que encara quedaven pendents, i ens vam centrar sobretot en les col·leccions d'arts gràfiques, que era un conjunt molt voluminós, molt important de peces, però quedava fer una revisió de la tipologia, una neteja, entrar-les a les reserves, i és el que hem estat treballant aquests 2 anys. Hem aprofitat que havíem de fer aquesta feina per establir un diàleg entre les col·leccions d'arts gràfiques i disseny gràfic. Doncs, al posar-les totes juntes ens expliquen una història. Aquest diàleg l'hem establert tant fent una revisió del sistema de classificació a nivell documental de les peces, que després hem volgut traslladar també a la ubicació física de les peces a la reserva. És a dir, hem agafat peces de la mateixa tipologia d'ambdues col·leccions i el que hem fet és posar-les en comú a nivell de termes de classificació i després posar-les juntes físicament. Us ensenyaré un exemple, que és l'exemple del packaging. El packaging majoritàriament el tenim en aquesta prestatgeria i aquestes d'aquí, i les peces que ho permeten es guarden dintre de calaixeres. A més d'endreçar-les totes juntes com a packaging, hem volgut fer com una separació prenent com a base a quin producte va destinat aquest packaging. Aquí tenim un exemple de packaging fet per a producte farmacèutic, cosmètic i de perfumeria. Aquestes són una selecció, una mostra de les peces que hem treballat en el projecte de Pla d'Inventari de les Arts Gràfiques. Són peces generalment anteriors a 1950. Aquí un altre exemple. Les peces les desem tant per la mida, que és el que ens marca l'espai on es guarden, i després dintre l'espai intentem deixar-les seguint el número de registre, de manera que després la localització sigui fàcil. També tenim una petita selecció de peces de l'empresa Mirurgia, com seria aquest flascó. I després peces de packaging farmacèutic, que també és un producte que va tenir una producció molt important i que el tenim molt ben representat. Perdó. I després altres peces que potser de marques ja més reconegudes per tots nosaltres. Un altre producte per al qual s'ha treballat molt el disseny de packaging seria el producte alimentari. Al museu també tenim bastants exemples, aquests que serien de la col·lecció d'arts gràfiques més antics, com aquesta capsa per a la pasta, suposo per a espagueti, encara en cartró, sense l'ús tan generalitzat que tenim del plàstic. Aquests per a farina de civada. I després packaging més actual, aquestes capses per a xocolata.
és xocolata. O, per exemple, també tenim llaunes, les llaunes de tonyina Sortiz, o inclús bosses de congelats, com aquesta d'espinacs. Cal dir que quan deixem el packaging el que fem és buidar, traiem el producte de dintre, doncs és producte que és orgànic i que per temes de conservació no podem tenir, però per mantenir una mica el format de la peça el reomplim amb materials de conservació, de manera que si en algun moment aquesta peça anés exposada, doncs s'entendria molt bé la forma que tindria amb el producte a dintre. Després també tenim packaging que és de més gran format, que com no el podem deixar en calaixeres, el que fem és posar-ho a les prestatgeries, sempre a prop de la peça d'aquesta tipologia. Aquí teniu una selecció. Si voleu veure més packaging de les col·leccions del museu, us convido a que visiteu les exposicions que tenim actualment. A Modernisme podreu trobar una selecció de packaging d'aquella època, d'aquell estil, i després a l'exposició Dissenyes o Treballes també en trobareu packaging seleccionat d'entre els anys 1080 fins al 2003. Us convidem a visitar-nos i a conèixer les nostres col·leccions.